Vet aquí, en un bosquet del poble d'Argençola, hi havia 2 tions passejant per un caminet. Un d'ells tenia un somriure d'orella a orella, mentre que l'altre estava tristó i ensopit. El tió content, en veure el seu company així, li va preguntar en llenguatge tionil: «Què et passa? Que estàs trist?» I ell va respondre: «És que és el primer any que he d'anar a passar el Nadal a casa d'uns humans». «Ja, però no passa res, no? Que tens por?» va preguntar-li, i amb veu tremolosa li va contestar: «És que no sé si em sabran cuidar bé». «No pateixis, noi, quan arribis, dona'ls-hi això». Li va allargar la poteta i li va donar el manual del cuidador de tions. «Oh, moltes gràcies!» va contestar ella amb alegria. Es van despedir dient que es tornarien a veure per la festa del tió d'Argençola i cada un va seguir el seu camí.